Faig cercles inacabables al voltant de l'arbre silenciós. Faig voltes a l'estaca clavada al centre creixent de la terra. Quina és l'òrbita de la seva paraula? Quina la boca presonera? Des de quin mot inconsolable? En el moll nodridor de la nudesa, embolcallo amb les seves passes, fito l'esguard que lleva el misteri. No trobo l'amor que no sabria rebre.